después de esta tremenda introducción, ya quiero decir que es el pistoletazo de salida en esta gran final de Snowboard. La primera baixada de Barcelona, resta el bon comença la final d'aquesta segona prova puntuable de la Copa del Món FIS-LG Snowboard amb modalitat de Bigger Nuti Niemelae, el finlandès. Atenció, primera presència de Niemelae en una final de la Copa del Món de Bigger. Evidentment, parteix amb la pitjor puntuació de les rondes de classificació, però atenció, perquè evidentment aquí a la final tot compta, no només la tècnica, sinó també tenir els nervis templats, estar veritablement concentrat i sobretot, evidentment, com correspon a qualsevol gran final, no cometre cap mena d'errada. Preparat ja, Mateusz Petek, el rider nascut, recordem, a la localitat eslovena de Celje, el campió britànic en el campionat Open d'aquest país l'any 2008. Ahí lo tenemos, next rider from Slovenia, él es Matthew Petek, que ya está listo para esta primera ronda de esta final. Son tres rondas, de las cuales puntuarán las dos mejores. Y ahí lo tenemos a punto de salir con una puntuación anterior de 24,7. Vamos a ver qué tal se le da ahora ya en la final. Ahí lo tenemos, señor Mate, go to the Jigger Backside, inhumano. Y ese aplauso de la gente que tiene mucha, mucha ganas. Ahí lo tenemos, directo al Jigger, para